El diumenge 19 de gener vàrem anar a Montserrat expressament a veure el museu. L'any passat vaig llegir el llibre L'arqueòleg, que descriu de manera novel·lada la fascinant història del monjo de Montserrat Bonaventura Ubach, recorrent l'Orient Mitjà bíblic. Bust del pare Bonaventura Ubach i Madí, monjo de Montserrat, políglot que parlava àrab, hebreu, arameu i grec, i que als 27 anys va viatjar per l'Orient Mitjà bíblic, antiga Pèrsia, Mesopotàmia i Egipte, entre els anys 1906 i 1951, per aplegar objectes i poder il·lustrar el món de la Bíblia i així fomentar el coneixement de les Sagrades Escriptures. Mesopotàmia, tabletes d'argila amb dibuixos. Peces d'argila amb escriptura cuneïforme. Egipte, tauleta polícroma de Tamiu, cantora d'Amon. Mòmia, barca funerària de fusta policromada, any 2000 abans de Crist. Cap en relleu d'una reina, de pedra, època ptolemaica, any 300 abans de Crist. Diverses figures. Dos gossos. Cap reial de diorita, època saïta, any 600 abans de Crist. Gats. Persones portant cistells al cap. Màscares de mòmies. Sarcòfag i mòmia. Món clàssic. Recipients d'argila. Cap de quelos de terra cuita, any 400 abans de Crist. Terra Santa. Objectes varis. Llibre enrotllat. Xipre. Carro de dues rodes. Flascó d'argila. Cabres. Gerres d'argila. Pintura antiga. Gran part de les pintures d'aquesta secció provenen de les adquisicions fetes per l'abat Marcet a Roma i a Nàpols entre 1913 i 1920. L'abat Escarré va ampliar la col·lecció amb adquisicions noves. També hi ha donacions. Pedro Berruguete. Naixement de la Mare de Déu, any 1490, comprat per l'abat Escarré el 1948. El Greco, Domenico Theotokopoulos, Santa Magdalena Penitent, any 1580. Caravaggio, Sant Jeroni Penitent, any 1605, comprat l'any 1917 pel pare Bonaventura Ubach a baix preu en una subhasta a Roma. Pintura moderna. És la secció més nombrosa i notable del Museu de Montserrat. El germen va ser la donació de la col·lecció de Josep Sala Ardís el 1982, a la qual n'han seguit d'altres. Edgar Degas, L'infeliç Nelly, any 1885. Picasso, L'escolà, any 1896. Picasso, El vell pescador, any 1895. Claude Monet, Penya-segat i porta d'aval pel mal temps, any 1883. Claude Monet, Le Givre, Temps gris, any 1877. Auguste Renoir, Platja de Pormic, any 1892. John Singer Sargent, La dama de l'ombrela, any 1911. Joaquim Vayreda, Escola d'Olot, La primavera, any 1880. Joaquim Vayreda, Abastant el niu, any 1877. Joaquim Vayreda, Sortida de lluna, any 1883. Josep Berga, Escola d'Olot, La plec, any 1886. Modest Teixidor, Pla de Palau, any 1887. Joan Llimona, Retrat de Peles Mestre a l'estudi de Joan Llimona. Santiago Rossinyol, El cafè dels incoherents, 1890. Santiago Rossinyol, La vall dels tronxers, Mallorca, 1905. Ramon Casas, Madeleine, 1892. Ramon Casas, Abans del bany, 1894. Joaquim Mir, Reflexos, 1901. Joaquim Mir, Mas Pujols. Joaquim Mir, Montserrat, El camí de la cova, 1911. Joaquim Mir, El mirall de l'església. Isidre Nonell, Pobres esperant la sopa, 1899. Francesc Gimeno,
La petita i el bon companyó, 1891. Anglada Camarasa, Dàlies. Xavier Nogués, Entre sardana i sardana, 1940. Art d'avantguarda, Salvador Dalí, composició amb 3 figures, 1926. Joan Miró, sense títol. Picasso, Homme au mouton, manger de pastèque et flûtiste, 1967. Salvador Dalí, estudi per al retrat de Maria Carbona, 1925. Salvador Dalí, retrat del pare de l'artista, 1925. Antoni Tàpies, homenatge a Picasso, 1983. Escultures, Enric Casanovas, Cap grec de dona, Pere Jou. Josep Llimona, La bellesa, 1924.